Tanquem el programa d'avui apropant-nos fins a l'Institut Torre de Palau de Terrassa. I ho fem per celebrar que el seu batxillerat d'Arts Escèniques fa 10 anys que s'imparteix al centre. Una branca educativa que al seu dia era molt anhelada al centre i que dona un espai a aquell alumnat que no troba el seu lloc en els batxillerats més coneguts i estesos. El batxillerat d'Arts Escèniques està sota el paraigües del batxillerat artístic, és a dir, els alumnes que es matriculen de batxillerat artístic i després decideixen si volen fer batxillerat plàstic, les arts plàstiques, o tot allò que té més relació amb la música i amb les arts escèniques. Que s'hagi arribat a 10 anys jo trobo que és un valor, és important, perquè les persones que hi ha al darrere d'això han lluitat molt perquè hi sigui. Valoro molt bé que hi hagi un batxillerat escènic perquè permet a una franja del nostre alumnat que no té una sèrie de motivacions que s'adeqüen a la ciència, a les lletres, tal com ho coneixem, a la tecnologia, tinguin el seu sector. Estudia el mateix que pot estudiar un científic, la diferència són les assignatures de modalitat, les matèries de modalitat. Per tant, ell fa arts escèniques, tot el que té a veure amb el teatre, fa pràctica musical, coneix més el que és les audicions musicals, la música clàssica, com s'estructura una composició musical. S'ha de potenciar aquest batxillerat, però és que són batxillerats, especialment l'escènic, que requereix un perfil de professorat per tirar-ho endavant, que els plans d'estudi actuals, fins i tot de professorat, perquè hi pugui accedir, no estan prou reconeguts o prou dissenyats. Nosaltres sempre hem sigut un institut que, quan no teníem el batxillerat escènic, sempre ens havia agradat el teatre. La veritat és que teníem un extraescolar de teatre, que la portava jo. I arrel d'això, a partir d'aquí va sorgir, quan es va plantejar que existís oficialment aquest tipus de batxillerat, se'ns va plantejar si ho volíem fer i vam dir que sí, perquè a nosaltres tot el que sigui el teatre, tot el que sigui l'escena, l'art, sempre ens ha agradat, perquè sempre ens ha agradat ser un institut viu. Però el batxillerat d'Arts Escèniques no és l'únic que està de celebració. I és que l'Institut Torre del Palau compta amb una companyia de teatre formada per professors del centre. I aquest curs escolar també fa el seu 10è aniversari. Un projecte que va néixer sota l'impuls d'un grup de professors que buscaven passar-s'ho bé fent un regal als seus alumnes. Hi havia un grup de mestres, de professors, que volíem i sobretot jo creia que els professors i els alumnes ens havien de veure d'una altra manera. Una cosa és a l'aula, que tenen una imatge determinada, però que tots no som ni tan seriosos. I a més, com que ens agraden molt fer moltes coses, som una mica hiperactius, doncs vam decidir muntar un grup de teatre i que el nostre regal per Nadal dels professors als alumnes seria aquesta obra de teatre. Era el segon any que jo vaig arribar aquí a l'institut i la Rosa va oferir que per què no muntar una obra de teatre. I el que a mi em va arribar va ser el que va dir: tots nosaltres, quan entrem per la porta, hem de fer teatre, doncs això només és pujar dalt d'un escenari i fer una mica més de teatre. Quan vaig arribar aquí a l'institut fa 3 cursos, jo ja coneixia el grup de profes i jo havia fet teatre. Jo havia estudiat teatre, quan estudiava la carrera també de filologia, i em vaig apuntar claríssimament des del primer dia perquè aquest tipus de coses són les que la teva feina fan que sigui un pèl més divertida. Normalment jo, a l'estiu, escric les obres de teatre, tenint en compte el nombre de professors que som. Si alguna vegada arriba un professor nou, com per exemple aquest any ha passat, doncs, com que és una obra de teatre a mida, com si fos un vestit d'un sastre, doncs sempre afegim el personatge, no hi ha problema, i comencem a assajar al setembre. Amb la companyia de teatre i la representació de l'obra, els professors del Torre del Palau aconsegueixen que els alumnes tinguin una nova mirada cap als seus docents. Els joves veuen que la figura que els està educant també pren riscos i surt de la seva zona de confort, sent aquest un fet molt ben valorat i que crea noves complicitats entre professors i alumnes. Consisteix en que els alumnes ens veguin a nosaltres amb una altra sintonia, fent una cosa molt diferent del que fem a la classe
i bueno, amb ells els hi fa gràcia i nosaltres ens ho passem bé. La primera vegada que vam fer una obra, de l'Estè de Teatre, clar, fèiem coses en un escenari, ballàvem, ens movíem, i tots teníem aquella cosa de veure com reaccionarien el dia després. Aquella idea de dir, aviam si perquè he fet això ara he perdut el respecte dels meus alumnes. I no. Perquè ells, després de veure't en el teatre, se n'adonen que el seu professor té un registre molt més ampli que el que tant casella fer classes. Pots fer moltes més coses i pots ser divertit. I a classe no sempre riem. El que algunes altres persones podien veure com a vulnerable, és a dir, estàs en escena, estàs sol, encara que tinguis companys i companyes, però t'arrisques, no? I aquest risc jo trobo que ells el valoren, i sobretot el valoren perquè veuen que tu els estàs oferint amb ells. O sigui, t'estàs allà brindant per ells, perquè et vegin, perquè et critiquin, fins i tot perquè riguin. Per tant, ells ho veuen com llançar-se a la piscina. Però a banda de fer teatre, passar-s'ho bé en la preparació de l'obra i la seva representació i mostrar-se d'una forma diferent davant l'alumnat, la companyia de teatre dels professors aconsegueix ser un espai on es crea un clima molt positiu entre els docents i on s'adquireixen o practiquen claus per impartir les classes. Una companyia que, sens dubte, està donant un caràcter propi al centre i que vol perdurar en el temps. Jo crec que el professor guanya en expressivitat, guanya en recursos, guanya una cosa molt important que és improvisar. El teatre no és improvisar, però quan has pujat a escena i clar, no oblidem que són professors, que no són professionals, quan t'ha passat aquell moment que t'has quedat en blanc, la capacitat d'improvisació augmenta i això, portat en una aula, és importantíssim. La nostra feina a cada moment és improvisada perquè els estímuls són nous, els alumnes pregunten coses que toquen o que no toquen. Hi ha nanos que surten, com diem, per peteneres, i llavors tu has d'estar una mica, amb el joc de cintura que tinguis, disposat a continuar aquest estímul. No el pots ignorar, no? Llavors el teatre serveix molt en això. Ha ajudat a cohesionar el grup de professors. Pensa que ja portem 10 anys, i dels 10 anys clar, no tots van començar, però sí que hi ha un grup important, fins i tot professors que han marxat que continuen formant part d'aquesta companyia de teatre. Ens ha ajudat a cohesionar, és una cosa que crea bon ambient amb la resta de professors perquè ja saben al començament de curs, ja ens diuen quina obra fareu i com ho feu i com ho porteu i com van els nervis. És terapèutic, 100%, desapareixen certes tensions que hi poden haver a la nostra feina, et situen en un altre rol i tot això trobo que és positiu com a professor però també com a persona. Igual que, per exemple, la coral de l'institut, que és molt important, doncs quan la persona que la portava, que era la Lídia Campà, es va jubilar, doncs hi va haver un professor que el va tirar endavant, que és el Jordi, no? A mi m'agradaria que quan jo em jubili, doncs la persona, algú, doncs ho tirés endavant, no? Per què no? Perquè jo crec que l'important és el caliu que es crea, no? No és només el fet de pujar en un escenari, crea pinya, crea bon ambient, i bon ambient amb l'alumnat. Jo crec que això és bàsic. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer nous projectes educatius, aquí, a Canal Terrassa Vallès.